confessar-se a les butxaques oblidades o despertar-me quan encara en queden hores. La clau de casa que apareix a la primera, un dia d'estiu amb aigua fresca a la nevera. Ja és l'hora de fer fora monstres i gegants. Seràs la veu d'eixe poble que crida, que es deixa la vida, que mira endavant. Seràs camí, seràs por diluïda entre besos i arraps. Serem l'exèrcit que no vol la guerra, que cuida la terra, que endolça la mar. Serem el tro que farà despertar la ràbia del